Hola a tothom. Des de la Federació Catalana i des de l'àmbit de la salut us volem recordar que no hem de baixar la guàrdia. Seguim mantenint les mesures de precaució de cara a evitar aquesta infecció per la Covid. S'han incrementat les darreres setmanes molts contagis i això està impedint poder gaudir del nostre esport. Per tant, mantenim aquestes mesures de seguretat amb la mascareta, la distància de seguretat, rentat de mans i, sobretot, aprofitem que hi ha una vacuna que ens pot protegir a tots de cara a la infecció d'aquesta malaltia. És important que entre tots siguem responsables i evitem que s'aturi el nostre esport.